El sector de les comunicacions, al igual que el sector de la banca i de l'energia elèctrica, és altre dels sectors que està dominat per unes poques grans empreses i en els que es produeixen abusos importants a les persones consumidores. La liberalització del sector de les comunicacions, que es va produir l'any 1998 amb la privatització de l'empresa pública telefònica i, per tant, l'eliminació d'aquest monopoli, no ha sigut suficient per a introduir elements de competència que benefici als consumidors i, junt d'això, el que ha suposat ha sigut un sector amb un grau de concentració molt elevat. Però hem de tindre que existeixen altres opcions a les grans empreses o companyies que dominen el sector de la comunicació i que ens imposen les seues condicions, com és el cas d'empreses o noves empreses de comunicació més xicotetes enfocades des del punt de vista de l'economia social i del cooperativisme que ofereixen uns preus més assequibles i que cal conèixer pel fet que ofereixen també uns serveis més ètics i sostenibles i perquè ens donen un millor tracte com a clients. El sector de les comunicacions en Espanya ha sigut un sector que ha patit canvis molt significatius. La privatització de Telefònica en 1998, com ja he comentat, i la liberalització del sector han sigut un dels canvis més importants i que ha suposat l'entrada en el sector d'altres empreses, no sols nacionals, sinó també internacionals. També ho ha sigut l'entrada de nous serveis com la telefonia mòbil, la televisió per cable i l'ús d'internet. És un sector, per tant, amb un nivell tecnològic molt alt que ha permès millorar els serveis als consumidors i als seus clients. La competència ha suposat també una caiguda dels preus, una reducció dels preus que també d'alguna manera ha beneficiat als consumidors. Però no deixa de ser un sector que genera molts perjudicis a les persones consumidores. De fet, és el sector amb més reclamacions durant els últims 5 anys, ja que més de la meitat, el 54% concretament, dels ciutadans ha presentat algun tipus de reclamació relacionat amb el sector de les comunicacions. Això és degut a la concentració del sector, a la grandària de les empreses que dominen aquest sector i a una política de màrqueting i comercial molt agressiva. Això també suposa unes polítiques de recursos humans indignes, alta temporalitat, salaris molt baixos i condicions laborals abusives. Els principals abusos als clients es produeixen en el mal funcionament del servei i en què no s'ajusten a les condicions que estan marcades en els contractes que es signen i en els anuncis de publicitat. També és habitual l'existència d'un servei postventa i d'atenció al client molt baix des del punt de vista de la qualitat i els obstacles que solen posar aquestes empreses a l'hora de voler donar-se de baixa. Pel fet que és un sector molt concentrat i dominat per unes poques empreses, la veritat és que n'hi ha 4 empreses o 4 grups empresarials que són els que dominen el mercat de les comunicacions en Espanya. Estos 4 grups empresarials són els següents. El primer gran grup que domina el mercat és el grup de Telefònica Movistar. Telefònica que actua en el mercat de les comunicacions amb la marca comercial Movistar. És una empresa que ha acumulat 18 milions de vendes i 8 milions de beneficis. Movistar opera des de l'any 2010 com a filial de Telefònica i ofereix un servei integral d'internet, televisió, mòbil i fixe. El segon gran grup és Orange Espanya. És una empresa multinacional francesa que ha acumulat 6 milions de vendes i 2 milions de beneficis. Opera en Espanya des de l'any 2006. Té una xarxa pròpia i a més ofereix diferents tipus de serveis a través de diferents marques. Principalment les més conegudes són Amena.com, que és creada en l'any 1999 com a Amena, al 2005 és comprada per Orange i al 2021 torna com la marca Amena.com. I també tenim el cas de Simio, que opera dins d'Orange Espanya des de l'any 2008. La tercera gran empresa és Vodafone. Vodafone acumula 4,5 milions de vendes i 600.000 de beneficis. Opera des de l'any 2001 i també ofereix serveis complets.
Hem de dir que Ono, que és una empresa que es va fundar el 1998 i també operava en el sector de les comunicacions en Espanya, va ser absorbida per Vodafone en l'any 2008. I el quart principal grup empresarial que opera en el sector de les comunicacions és Esfera Mòbiles, que acumula 1,6 milions de vendes i 300.000 euros de benefici. Opera en Espanya des de l'any 2006 amb la marca Yoigo i també té una xarxa pròpia, encara que també utilitza la xarxa de Movistar. A més d'estos quatre grans grups empresarials que acabo de comentar, podem també fer referència a altres empreses de menor grandària, com és el cas de Celeris, és una empresa que opera en Madrid, Euskaltel, que és del País Basc, República Mòbil, que forma part de la xarxa d'Orange però que opera en capital espanyol al 100% des del 2013, Yastel, que és una empresa galesa que opera en Espanya des del 2020, i Mas Mòbil, que opera també des del 2008 amb la xarxa d'Orange. De tot això que acabem de comentar, podem deduir que encara que estem davant d'un sector liberalitzat, està dominat per unes poques grans empreses que imposen les seues condicions en el mercat. Això és així perquè per estar dins d'aquest sector calen volums d'inversió molt alts, especialment en tecnologia, que sols les grans empreses poden fer. A més, aquestes empreses donen un tracte indigne a la clientela, oferint un servei d'atenció deshumanitzat, molt mecànic i molt agressiu des del punt de vista comercial. Hem de tenir en compte que no tot és el preu. El servei és tant o inclús més important que el preu i això ho hauríem de tindre en compte a l'hora de contractar serveis de comunicació amb una empresa. Per tot això, hauríem de replantejar-nos en quina empresa contractem els nostres serveis de telefonia. Perquè, de fet, existeixen altres opcions. Existeixen altres empreses que han anat creant-se a poc i que poden ser una bona opció alternativa per als clients. Es tracta d'empreses més xicotetes, la qual cosa garanteix un millor servei d'atenció al client i menys abusos. També són empreses més transparents i que no realitzen polítiques comercials tan agressives. És el que s'anomena operadors o empreses de comunicacions de proximitat, empreses molt més pròximes a la seva clientela i fins i tot que operen o que actuen utilitzant la nostra llengua, el català o el valencià. A més, moltes d'elles són cooperatives, de manera que els clients podem ser a la vegada socis de l'empresa, assegurant així un millor servei. Entre aquestes altres opcions que existeixen, podem posar alguns exemples interessants d'empreses de comunicacions de proximitat. La primera d'elles és Som Connexió. Som Connexió és una operadora de comunicacions catalana que permet ser soci perquè és una cooperativa i que atén en català. Després tenim Parlem Telecom, que és una plataforma de comunicacions catalana que va ser creada l'any 2014 i que també atén els seus clients en català. I per últim, i en col·laboració amb la xarxa Parlem Telecom, recentment, en l'any 2021, s'ha creat una operadora de comunicacions valenciana que és Aprop. Aprop està tenint un creixement espectacular en la captació de clients, ofereix un servei integral de mòbil fixe i internet i és la marca de l'empresa Optel Telecom Antec que s'ha creat o es va crear en el 2019 a Catarroja. Com podeu observar, tenim alternatives, tenim altres opcions a les grans empreses de comunicacions que cometen molts abusos amb els clients i que tracten indignament als seus treballadors. Vos anime a replantejar-vos i a contractar els vostres serveis de comunicació amb aquestes altres empreses. Fins a un altre vídeo.